si haguéssim de fer un guió del que tractarem, doncs parlarem de què són, què entenem com a leucèmies, què definim els metges com a leucèmies, 4 pinzellades de les causes, del que coneixem de les causes. No? Hi ha un concepte, he posat la frase en anglès perquè fa uns mesos va sortir aquesta frase als diaris i potser vostès ho van llegir, no? Que el càncer era una qüestió sobretot de mala sort, no sé si els sona, però és una frase una miqueta provocativa i que té una raó de ser i que els intentaré explicar. No? També parlar del tractament d'aquestes malalties. Amb alguns tipus, afortunadament, tenim tractaments que són molt eficaços. En altres casos, doncs, hi ha molt marge de millora, per entendre'ns. Cap a on va el tractament de les leucèmies i, en general, del càncer, que diem que un tractament més precís, que sigui menys tòxic. També s'ha parlat de tractament adaptat al risc, no? Però ara es comença a parlar molt d'aquest terme que és bonic de medicina de precisió, d'adaptar-la més al pacient. No? I finalment doncs, parlar de dos temes que potser poden semblar més complementaris però que són importants. Un d'ells és el paper de la recerca. També és bo que coneguin quina recerca es fa des d'aquest centre, què hem aportat nosaltres amb les leucèmies i és important perquè des del punt de vista social és una cosa que hem de recolzar. I finalment, com avui dia un exemple, és un exemple però crec que és un exemple que il·lustra bé com a un món tan divers el que vivim, en una malaltia tan complexa com aquesta, que malauradament doncs, les eines de tractament no són iguals per tot el món, com hi ha exemples de com això a vegades es pot pal·liar i es pot millorar. No? Una miqueta ambiciós, no? Potser el programa, però intentarem resoldre-lo. No? Jo no m'he presentat, soc hematòleg. Els hematòlegs som aquells especialistes de medicina que ens dediquem al tractament de les malalties de la sang. No? I les malalties de la sang doncs, són aquelles de les cèl·lules que circulen a la sang i que, com veurem, doncs, es fabriquen, per dir-ho d'alguna forma, al moll d'os. No? Jo no sé si la Montse Ràfols, que està per aquí, està d'acord, però normalment quan extraiem una mostra de sang i si la deixem reposar, per dir-ho així, acaba doncs, adoptant aquesta configuració. No? Els glòbuls rojos, que són el que dona la coloració vermella i els que transporten oxigen, no? Els responsables de l'anèmia quan en falten, es dipositen, precipiten al fons del tub i a dalt queda el sèrum. No? I entremig queda una capa molt fina, que en diem capa leucoplaquetària, que és on estan els glòbuls blancs, que són les defenses, i les plaquetes. Això seria un tub normal. En una persona amb una leucèmia, sobretot una leucèmia aguda, que tingui molts glòbuls blancs, quan fem aquest exercici de deixar de reposar, veiem que aquesta capa es fa molt més gran, perquè hi ha molts més glòbuls blancs, per cert, hi ha bastants menys glòbuls vermells, segurament aquesta persona estava anèmica. No? I aquest augment de la capa blanca, no? del tub de sang, d'alguna forma ens justifica el nom etimològic de leucèmia. Leucèmia és una paraula composada de 2 termes grecs, jo no sé grec, això ho llegeixo i m'ho crec, però sona creïble, que és leukos, que vol dir blanc, i haima, que és el terme que fa referència a la sang. No? Per tant, d'alguna forma, en leucèmia, el terme clàssic ve de sang blanca, perquè les primeres descripcions, que són del segle XIX, doncs, feien aquesta observació, i aquest és el nom de leucèmia. Sembla ser que aquest sufix, aquesta terminació ia, vol dir alguna cosa malalt, anormal. No? Per tant, doncs, el nom de leucèmia ve de 3 termes grecs que ja venen a dir això. Hi ha un excés de glòbuls blancs i que, a més, aquests glòbuls blancs són anòmals. No? L'etimologia és realment bonica i il·lustrativa. Bé, en una sang normal, la sang, encara que no ho sembli, ja s'ho imaginen, però és un teixit fonamental, no? Perquè a la sang tenim glòbuls rojos. Els glòbuls rojos són els responsables de portar l'oxigen que respirem a tots els teixits, no? Són els responsables de que el cor funcioni i el cervell funcioni, i aquests són 2 òrgans vitals, per descomptat els altres. No? Però també a la sang veiem un altre element molt important quan parlem de leucèmies, que són els glòbuls blancs. No? Glòbuls blancs de diferents tipus, aquests en diem neutròfils, són defenses, són les defenses, això és el que ens permet doncs, protegir-nos davant de les bactèries, davant dels fongs, els limfòcits, que és un altre tipus de glòbuls blancs que sobretot ens defensaran dels virus, i també, a part dels glòbuls blancs, tenim uns elements més petits, que són aquests d'aquí, que en diem plaquetes, i que són els responsables de que no ens morim de sagnats. No? Són responsables de que quan hi ha una lesió en un vas, amb una ferida, doncs es faci un tap hemostàtic i no sangrem. De manera que la sang porta aquests 3 tipus d'elements. Porta un element transportador d'oxigen,
és el responsable de les defenses, que ens protegeix davant de les infeccions, i porta un element que ens protegeix de les hemorràgies. Déu-n'hi-do, no? Per tant, realment és essencial. I això ho veiem que quan hi ha malalties de la sang sèries, com és una leucèmia aguda, com podria ser una aplàsia medular, aquestes funcions fracassen i estem vulnerables o tenim riscos de patir infeccions greus, que no pateix una persona que tingui les seves defenses bé, tenir hemorràgies importants o de tenir un trastorn d'anèmia i, per tant, cansament. D'acord? Doncs, si aquesta és la situació de partida, lògicament tot allò que l'alteri és el que ens donarà els símptomes, ens explicarà els símptomes de la leucèmia. Només una curiositat. Com obtenim aquestes imatges? Per què la sang té aquest aspecte? Bueno, la sang té aquest aspecte perquè quan traiem una mostra de sang, la posem en un vidre, en un porta, i d'això es fa el que es diu una extensió. No? Se li passa una altra porta per sobre i se'n fa una pel·lícula fina, no? Perquè quedi una única capa de cèl·lules, es puguin tenyir i es vegin al microscopi. En realitat això és una mica un artefacte. No? Hi ha un terme que els citòlegs, que són les persones que estudien les cèl·lules de la sang, van proposar, que diu que la sang són hermosos cadàveres aplastados. És una miqueta veritat, és a dir, imagini'ns, fem les cèl·lules de sang, les posem a sobre, les aixafem. És a dir, que l'aspecte que tenen, és l'aspecte que ens hem acostumat, però té aquesta curiositat. És una frase com molt poètica, és a dir, que els citòlegs tenen molta tendència a trobar metàfores i poesies d'aquestes. Bé, la sang porta les cèl·lules madures, les cèl·lules que fan aquesta funció, però quan parlem d'hematologia i per tant de malalties de la sang, tenim dos compartiments bàsics, la sang i la fàbrica de la sang, que és el moll de l'os. El moll de l'os és a l'interior, el tuètano dels ossos, que es diu en castellà, és a l'interior dels ossos, que és on es fabrica. Fonamentalment, en l'adult, en les persones grans, és en els ossos que en diem grans, a la columna, a la part més central dels ossos llargs, de les tíbies, dels húmers, és on es fabrica la majoria de la sang i per descomptat a la cadera. Allà dintre, al tuètan dels ossos, a part de l'estructura de l'os, sabem que hi ha unes cavitats, uns forats, on hi ha el greix i on hi ha les cèl·lules que fabriquen hi ha els progenitors, per dir-ho així, els pares de les cèl·lules de la sang, que són les que passaran a la circulació. I això, aquesta funció, és bàsica, és fonamental i el fan al llarg de la vida. Quan tenim un trastorn hematològic sèrio, quan tenim una alteració, hem d'estudiar el moll de l'os. I això ho fem punxant, anant a buscar algun d'aquests ossos i extraient contingut. Això jo crec que la Montse ens ho podria explicar millor que ningú. La Montse és aquesta persona que hi ha aquí, que n'ha fet a la seva vida, no ho sé, podries dir el número d'aspirats de moll d'os? He de dir també, i això no és perquè estigui ella, que els pacients estan encantats que ho faci la Montse. Aquells pacients que han de fer aspiracions de moll d'os volen i em pregunten a vegades, quin dia punxa aquella infermera que ara només ve un dia? És veritat, no ho dic perquè sí. Sí, i una llàstima que d'aquí aviat encara no vingui cap dia, però és cert, no? No, és ben cert. Llavors, ho obtenim o bé de l'esternó o bé de la cadera. D'això se'n treu un líquid, no sé si es veu gaire bé, que en realitat nosaltres en diem grumoll, però hi ha com les petites gotes de greix. Jo ho veig molt bé a la pantalla, no sé si vostès ho veuen, aquestes petites gotes de greix. Això vol dir que s'ha obtingut del moll de l'os. En realitat, el tuètan dels ossos i això. A vegades, això és un líquid, aspirem, és un contingut del moll de l'os. A vegades, en lloc de treure el contingut, el que fem és una petita biòpsia. Fem un cilindre de l'os, com aquest, i això es talla, es processa, es tenyeix i es mira al microscopi i veiem aquelles cèl·lules que veiem a la sang amb una configuració diferent i a més veiem cèl·lules més immadures, és a dir, els progenitors, les cèl·lules que fabriquen la sang. Per tant, revisar la sang i revisar el moll de l'os és bàsic per estudiar les malalties de la sang. Espero que no s'impressionin per aquesta punxadeta. Al moll de l'os realment té lloc un fenomen molt bonic en biologia, que també té lloc en altres teixits, que és el procés de la diferenciació, de l'especialització. És a dir, les cèl·lules del moll de l'os són diverses i dintre de les cèl·lules del moll de l'os n'hi ha una petita proporció molt petita, que en diem cèl·lules mare, potser han sentit aquest concepte, en anglès en diuen stem cells, que són les responsables de fabricar tota la diversitat de cèl·lules de sang, glòbuls rojos, glòbuls blancs, plaquetes. És a dir, d'una petita fracció, que és menys de l'1%, tenen la capacitat de, nosaltres en diem diferenciar-se, d'especialitzar-se.
Aquestes cèl·lules mare tenen una responsabilitat molt gran, que és mantenir aquesta funció de fabricar la sang al llarg de tota la vida d'una persona. Vol dir 80 anys, 90 anys. No? I com ho fan? Doncs ho fan perquè es divideixen i poc al llarg de la vida, fan 2 fills, no? Un manté aquesta capacitat de tota la vida de seguir fabricant sang, en diem que és pluripotencial, té capacitat de fabricar tota la cèl·lula de sang, i l'altre és la que es diferencia cap a alguna d'aquestes cèl·lules. No? Això són linfòcits, altres tipus de glòbuls blancs, glòbuls rojos, plaquetes. És a dir, aquest fenomen de que les cèl·lules tinguin la capacitat d'especialització, aquesta capacitat que tenen, diguéssim, els individus complexes, com som nosaltres, de tenir cèl·lules mare al llarg de la vida, és fonamental perquè els teixits es mantinguin al llarg de la vida. Això existeix en el moll de l'os, però existeix en el cor, en el fetge, en el cervell, etc. No? Si anem més cap a... Això és la normalitat. La normalitat és aquesta capacitat que tenim de fabricar sang al llarg de la vida i de forma, diguéssim, competent, anem renovant la sang, ho fem de forma diversa. És un procés complex i tots els processos complexes a vegades tenen el risc d'espatllar-se. No? I bàsicament les leucèmies agudes les leucèmies són malalties en què s'espatlla aquest procés tan finament regulat de fabricar sang al llarg de la vida. No? De leucèmies n'hi ha de molts tipus. Clar, nosaltres els especialistes que ens dediquem a això doncs, ens ocupa tota la vida i encara ens especialitzem. No? Jo soc més especialista en leucèmies agudes que en leucèmies cròniques. Diran, caramba, no? I dintre de les leucèmies cròniques ens pensen, hi ha especialistes en mieloide crònica i en limfàtica crònica. És el que passa, no? La tendència a l'especialització, però és important reconèixer aquestes diferències perquè quan més aprofundim, més veiem diferències i d'altra banda més s'han de tractar de forma diferent. No? I això és el que cada cop més el coneixement ens porta, a reconèixer les diferències, a reconèixer les especificitats i a desenvolupar tractaments. No? Bé, els deia que hi ha unes leucèmies agudes que són en general les que se senten més. No? Leucèmia aguda és aquella malaltia que es presenta en una persona normalment o sovint prèviament sana, que de cop i volta no es troba bé, o perquè té una anèmia, o perquè té una infecció, o perquè té una hemorràgia, i va a urgències. Les leucèmies agudes les acostem a diagnosticar de forma, diguéssim, a urgències, o algú perquè va al metge de capçalera realment no trobant-se bé. Les leucèmies cròniques, simplificant, perquè la vida hem de simplificar per poder explicar, són processos, en general, que donen menys símptomes. I avui dia, moltes vegades, com ens fem molts anàlisis, són una troballa dels anàlisis. Senzillament ens fem un anàlisi i en aquell anàlisi de cop i volta doncs, es veu un increment, un augment de la xifra de glòbuls blancs. No? I això és repetit, és mantingut. No? A més, el tipus de cèl·lules dolentes que veiem en les leucèmies agudes i cròniques són diferents. En les leucèmies agudes veiem cèl·lules, nosaltres en diem molt immadures, és a dir, veiem a la sang cèl·lules que no hi haurien de ser, que són pròpies de la mèdula òssia i que a més tenen anomalies. En canvi, les leucèmies cròniques acostumen a ser un augment de cèl·lules madures, de cèl·lules que sí que hi són a la sang, però amb més número del normal. No? Aquesta diferència de la forma de presentació també té implicacions clíniques. Les leucèmies agudes, en general, s'han de tractar immediatament, perquè amenacen, provoquen riscos des del punt de vista d'infeccions o d'hemorràgies o d'anèmia, i per tant hem d'intervenir de manera immediata. Les leucèmies cròniques, en general, doncs, la forma de presentació és més ambulatòria, etc. Dit això, és perquè vegi una miqueta que al llarg de tota la xerrada parlaré de leucèmies. Em referiré de forma indistintament a tots aquests diferents tipus, no? Però tenen les seves especificitats i els seus tractaments diferents. Els vull mostrar aquesta imatge perquè jo crec que des del punt de vista òptic és il·lustratiu del que passa amb una leucèmia aguda. Això és un moll d'os normal, això és una biòpsia. I per què dic que és normal? O per què reconeixem que és normal? Reconeixem que és normal perquè és divers. O sigui, la riquesa de la mèdula òssia és aquesta capacitat de fabricar cèl·lules diferents. No? Aquestes cèl·lules més fosquetes, de nucli més fosquet, són precursors dels glòbuls rojos, dels transportadors d'oxigen. N'hi ha d'altres molt grans que són els responsables de fabricar plaquetes. En diem megacariòcits. El nom de mega els hi va que ni pintat perquè són molt grossos. Quan els examinem al microscopi tenen un tamany molt més gran que les altres. I els glòbuls blancs estan per aquí, estan dispersos. La diversitat, almenys en hematologia, segurament en molts altres àmbits de la vida, és sinònim de salut, de que funciona bé, de que hi ha un bon procés fisiològic.
Quan es desenvolupa una leucèmia aguda, concretament, això desapareix. Aquesta imatge de diversitat s'esborra i queda substituït per una proliferació, nosaltres en diem de cèl·lules monomorfes, és a dir, que ja són gairebé totes iguals. No? Per què? Perquè realment el gran problema de la leucèmia aguda és que la cèl·lula leucèmica, la cèl·lula d'aquest tipus de càncer, perd aquella capacitat que tenia de diferenciar-se, d'especialitzar-se en cèl·lules madures diverses. Per tant, per nosaltres aquest concepte és molt important, perdre la capacitat de diferenciar-se. I això fa aquest aspecte. Com diagnostiquem avui dia una leucèmia aguda? Bé, generalment una leucèmia aguda propiciat per un dels símptomes que els he explicat, símptomes que normalment són relativament retallats en el temps, no són símptomes que es remuntin a anys abans, no? Sinó per cansament, és a dir, per una anèmia sèria, no? O bé per una infecció o bé per una hemorràgia. Això porta a fer un anàlisi i dels anàlisis en aquest cas sí que canten. Les leucèmies agudes s'expressen en els anàlisis, o bé perquè hi ha un excés de glòbuls blancs anòmals, o bé perquè hi ha un dèficit amb algun dels altres cèl·lules madures. No? I això ens porta a veure-ho, comptar-ho, ja els anàlisis, els números surten alterats. Quan aquests números surten alterats, les màquines, que estan molt ben programades, doncs ja tenen alarmes perquè aquella sang es revisi. Avui per avui encara ho revisen persones, no? I se les miren i diuen, aquestes cèl·lules són molt lletges, no? Són cèl·lules leucèmiques. I aquestes cèl·lules leucèmiques avui ja les estudiem el seu origen, apliquem una sèrie de tècniques de laboratori, més o menys sofisticades, per caracteritzar-les, saber si són d'una línia, si són limfoides, si són mieloides, si tenen alguna alteració molecular. Això, per exemple, és una seqüència d'ADN, l'abecedari d'un gen, doncs, si té les lletres ben posades, si té les 4 lletres que fonamenten el DNA, si són normals o si ha posat una lletra que no toca, que en diem una mutació. I no es pensin, això ho fem avui dia, hi ha alguns gens que sabem que són pròpiament mutats a les leucèmies agudes i que ens importa saber-ho perquè hi posarem un nom i segurament en alguns casos hi ha els 2 cognoms d'aquella leucèmia aguda i a vegades això resulta en un tractament. No? I segurament una de les coses que estem vivint els últims anys és un gran avanç de la tecnologia. Tenim una tecnologia que ens permet fer aquestes coses rapidíssimament, en hores. No? I tenim diagnòstics d'una leucèmia aguda fins al trastorn molecular més íntim doncs en 1, 2, 3 dies. No? I això en una leucèmia aguda moltes vegades convé que sigui així, perquè hem de decidir tractaments de forma relativament ràpida. No? Per tant, diem que el diagnòstic de la leucèmia aguda és un diagnòstic integrat. No? Hi ha diferents elements. Hi ha l'examen morfològic, això en diem el fenotip, això cada puntet representa una cèl·lula, sabem que tindrà unes característiques segons els anticossos que l'exposem, tenen unes alteracions genètiques que podem reconèixer amb una anàlisi molecular i fins i tot aquest és un anàlisi que en diem de perfil d'expressió de gens. Cada columna d'aquestes vindria a ser un cas, una mostra d'un pacient, cada fila és el nivell d'expressió dels seus diferents gens. Avui dia tenim eines, arrays, que es diuen, que són petites plaques, que ens poden examinar com estan expressats fins a 30.000 gens. Fa una mica de feredat, aquestes xifres, de 30.000 dades d'informació, en aquest cas amb una mostra de 20 pacients. No? I cada columna ens vindria a dir aquesta leucèmia té uns gens més expressats, per exemple, que aquesta altra, no? Són diferents. No? I aquests gens tenen importància i potser podem aplicar un tractament. Bé, un altre exemple, en aquest cas una leucèmia molt concreta, que té unes característiques pròpies des del punt de vista de morfologia, no? Nosaltres en diem bastons, no? I tenen, una alteració als seus cromosomes, els cromosomes de la cèl·lula leucèmica, i això, com a conseqüència, produeixen un gen anormal, i més bonic que tot això, està molt bé, és que té un tractament especial. Aquesta leucèmia, que en diem leucèmia promielocítica aguda, que és una malaltia que d'entrada pot ser molt greu perquè dona molta tendència hemorràgica, avui dia té un tractament que es basa en un derivat d'una vitamina que es diu àcid retinoic, amb quimioteràpia, i la podem curar amb un percentatge molt alt. I més recentment encara la podem curar fins i tot sense quimioteràpia, posant àcid retinoic i utilitzant un medicament que sona molt malament, em fa una miqueta de por dir-ho, però els asseguro que funciona molt bé, que es diu triòxid d'arsènic. L'arsènic diran, ostres, l'arsènic és un verí, on va aquest senyor? No?
no exactament aquesta formulació d'arsènic, és veritat que l'arsènic forma part de sals que són verins, però hi ha un compost que és el triòxid d'arsènic, que no és tòxic i que combinat amb àcid retinoic, amb aquesta malaltia, permet curació amb un percentatge molt alt dels casos. Una part bonica d'aquest tractament, només per aquest tipus de leucèmia. Malauradament no tenim tants tractaments màgics amb altres tipus de leucèmies. Una part bonica d'aquesta història de l'àcid retinoic i el triòxid d'arsènic en aquesta malaltia és que és un descobriment que ve dels països orientals. Van ser els xinesos els que van veure, van observar que aquests dos medicaments, que eren medicaments naturals, no eren pròpiament quimioteràpics a l'ús, funcionaven molt bé amb aquesta malaltia. Després de la col·laboració d'aquests investigadors xinesos amb investigadors occidentals, sobretot francesos, vam saber per què funcionava bé, no? Perquè reparaven tots els defectes que donava aquest gen anòmal. Molt bé. I voldran saber, això de les leucèmies, com de freqüent és, no? Quin és el risc que podem patir. En general, les leucèmies, ja dic, n'hi ha d'agudes i cròniques, mieloides i limfoides. N'hi ha 4 grans tipus. I llavors, parlar de totes alhora és una mica complicat. Però la majoria d'elles, excepte un cas que després us explicaré, és una malaltia que la incidència augmenta amb l'edat. Això passa amb molts tumors, amb molts càncers. El risc de patir un tumor és acumulatiu al llarg de l'edat. Té certa lògica. El càncer en general, i la leucèmia és un exemple, no deixen de ser malalties que són el resultat de que una cèl·lula de l'organisme acumula defectes, acumula mutacions. Si vivim 80 anys, el risc de que acumulem errors en la còpia del DNA, de cada cop que una cèl·lula es divideix té un risc d'acumular aquestes mutacions, és més gran que una persona recent nascuda. No? Per tant, això explica que la incidència, això seria el risc de patir, això vol dir que en persones, per exemple, de menys de 10 anys, les leucèmies d'aquest tipus, que això són leucèmies mieloides agudes, és molt baixes, menys d'un cas per 100.000 habitants cada any. No? I això és 10 vegades superior ja a partir dels 60 anys. I té aquesta raó, és a dir, cada cop que una cèl·lula mare de la medul·la òssia es divideix, té un risc baix, però té un risc d'introduir un error en el seu codi genètic. La majoria d'aquests errors en el codi genètic no tenen cap importància, afortunadament, no tenen cap repercussió. No tenen com a conseqüència que es fabriqui una proteïna alterada. Però, de tant en alguna cèl·lula de la medul·la òssia pot induir-se un error que ja faci que aquella cèl·lula ja no funcioni més. Per exemple, es divideixi, creixi més de pressa, no es controli tant i que pugui acumular altres mutacions fins a provocar una leucèmia aguda. Bé, això és així per la gran majoria de leucèmies, excepte per un tipus que és important reconèixer, que en diem leucèmia limfoblàstica aguda. És un tipus de leucèmia aguda i és d'origen limfoide. I aquesta leucèmia és molt important perquè és el tumor més freqüent en nens. I això tots hauran sentit, perquè això a l'escola, no, o quan érem joves o dels fills, que sempre pot haver-hi un nen que té una leucèmia aguda. És a dir, que és el tumor més freqüent. La leucèmia limfoblàstica té un pic d'incidència de risc a l'edat infantil. Per què això és així? Està segurament molt relacionat amb el fet que el nostre sistema immunològic aprèn a defensar-se davant de les infeccions durant aquesta etapa, durant l'etapa infantil. S'exposa a diferents infeccions a l'etapa infantil. I això, que és el sistema immunològic, també és un sistema realment admirable des del punt de vista de complexitat, de capacitat que té de protegir, però en la complexitat també està el risc d'adquirir errors, no? Concretament mutacions. Això probablement explicaria que hi hagi aquest tipus de leucèmia tan peculiar que es vegi en nens. La part bonica és que, afortunadament, el tractament de la majoria de leucèmies infantils, de leucèmies limfoblàstiques agudes, és satisfactori. Parlem una miqueta de les causes, perquè això se'n parla, és important. Avui dia, amb la vida, la vida moderna, els aliments, que fa 2 dies sortia al diari que menjar carn provoca càncer, tots els plaers són perillosos, o que si les ones electromagnètiques, és a dir, la telefonia i tot això que estem envoltats, provoquen el càncer. En general, ja els avanço que les leucèmies, la majoria no tenen relació amb agents ambientals. No és culpa
d'aliments, d'exposició a radiacions, d'exposició a medicaments. No és així. Això ho sabem i tenim diverses proves indirectes. De fet, i això també és interessant, es coneix, hi ha registres de leucèmies des dels anys 70, depèn del país que mirem. No? I en general, per la majoria de leucèmies, no ha augmentat el risc de patir-les. O sigui, per tant, encara que, per exemple, la telefonia mòbil s'ha incorporat els últims anys, no sembla que estigui tenint un gran impacte. En general, això seria una prova indirecta de que no està influint tant. Sí que és veritat que a mesura que, afortunadament, que vivim més anys, segurament tindrem més risc, però lligat a l'edat, no lligat a fets ambientals. Ja dic, la majoria de leucèmies, per tant, no tenen un origen en factors ambientals, sinó en factors més intrínsecs de les mutacions que les divisions cel·lulars provoquen, però hi ha alguna excepció. No? La majoria no són hereditàries, és a dir, tenen lloc en una família que no hi ha altres casos de leucèmies agudes. Hi ha alguna síndrome hereditària, concretament un exemple que els hi serà familiar, que són les persones amb una síndrome de Down. Les persones amb síndrome de Down, entre altres riscos mèdics, tenen un risc una mica més gran de patir leucèmies. Això ho sabem i és un risc una miqueta més gran. Però clar, això explica una petita part de les leucèmies. No? Hi ha algunes altres malalties. L'origen ètnic. Hi ha algun tipus de leucèmia, per exemple, la leucèmia limfàtica crònica, que és una malaltia en general que d'entrada no dona símptomes, i en realitat és la leucèmia més freqüent al nostre entorn, a Occident, a Europa, als Estats Units. És freqüent a Occident, però en canvi, en persones d'origen oriental, és molt poc freqüent, al Japó. Per tant, amb aquesta malaltia, la leucèmia limfàtica crònica, segur que hi ha algun factor ètnic lligat a la configuració genètica que predisposa o no al risc. És un cas particular. Factors ambientals, en general, els he dit, no influeixen, amb dues excepcions. Una són les radiacions ionitzants. Què són les radiacions ionitzants? Són els raigs X, bàsicament. Radiacions que tenen capacitat de fer dany a l'ADN. No electromagnètiques, és a dir, no les radiacions de ràdio, de televisió. Hi ha molts estudis que han intentat mirar si al tenir antenes de telefonia mòbil o antenes potents que emeten molta radiació electromagnètica tenen un risc d'augmentar la incidència de leucèmies agudes, sobretot infantils, perquè és un tema molt sensible. I no hi ha cap estudi seriós, ferm, que ho demostri. Com tot, amb això, des del punt de vista científic, han de ser escèptics, està al cas, valorar-ho i anar-ho seguint. Però les radiacions ionitzants sí. Com ho sabem, això? Doncs ho sabem, per exemple, perquè Madame Curie va morir d'una leucèmia aguda. Madame Curie, que és la persona que va descobrir el radi, per tant, la radioactivitat, s'exposava molt i sense protecció a radiacions ionitzants. O perquè els radiòlegs de principis del segle passat, del segle XIX, els traumatòlegs i radiòlegs treballaven molt, feien molta radiografia sense protecció, reduïen fractures òssies i no tenien consciència del risc que això podia provocar. Jo encara he visitat algun radiòleg, pobre, que de gran va desenvolupar una leucèmia aguda i t'ho explicava. És que reduïa fractures, posava les mans sota el raig X per veure l'os i per encaixar-lo. Això, afortunadament, es protegeix. I cada cop més els aparells, que nosaltres en diem proves d'imatge, escàner, que fan radiacions ionitzants, tendeixen a emetre menys radiacions d'aquestes per minimitzar aquest risc. Hi ha alguna situació que coneixen bé, que és la bomba d'Hiroshima, que després us ensenyaré un gràfic que mostra el pic d'incidència de leucèmies que van venir després d'aquell, anava a dir accident, no és un accident, d'aquella barbaritat, o, més recentment, l'accident nuclear de Chernobyl, que clarament, això sí, és exposició a una quantitat molt gran de radiació a una població molt gran i això té impacte en provocar leucèmies. I això, afortunadament, passa poques vegades a la història i esperem que es minimitzi. Veurem ara al Japó, amb l'accident de la central nuclear de Fukushima. I fàrmacs leucemògens, això és una altra història. És a dir, hem utilitzat quimioteràpia i ens va molt bé per curar alguns càncers. Algun d'aquests medicaments té capacitat de provocar leucèmies. I això, com afortunadament la supervivència del càncer augmenta, hi ha més risc de desenvolupar leucèmies a més llarg termini. Però, dit això, la gran majoria de leucèmies tenen origen de forma espontània, senzillament per aquest risc que significa viure i que les cèl·lules mare de la medul·la òssea s'hagin de dividir al llarg de la vida per anar renovant la sang. I en cada divisió podem adquirir un error. Això és un gràfic que vaig fer una fotografia, no és fàcil d'obtenir aquesta revista, és de l'any 67,
que el que mostra... Ara s'ha celebrat el que deuen ser els 70 anys de la bomba d'Hiroshima i Nagasaki. Hi ha algun documental, no sé si l'han vist, que és esgarrifós, de supervivents, un supervivent que han fet entrevistes, no? I és impressionant, no? És impressionant el que van viure, no? Pobra gent. I el que és cert és que després els japonesos, doncs, lògicament, van registrar els seus casos, que es van disparar més de 10 vegades, la incidència de diferents tipus de leucèmia, no? Leucèmia mieloide crònica, leucèmia limfoblàstica, leucèmia mieloblàstica. Aquesta és una diapositiva d'un congrés de la malaltia que més jo em dedico, que és la leucèmia mieloide aguda. I era bàsicament per el que volien dir, que nosaltres diem leucèmia aguda, però curiosament la incidència de leucèmia mieloide aguda va augmentar bastants anys després de la bomba d'Hiroshima, com 10 anys després, l'any 45, i el pic d'incidència va ser 10 anys després. Què vol dir això? Que segurament aquesta leucèmia hi ha diverses mutacions. Les inicials sí que van ser un dia ben reconegut, no? Però necessita que apareguin altres mutacions. Per tant, aquest, desgraciadament, és una de les primeres evidències de que això donava moltes leucèmies. Corria un reportatge per televisió que era impressionant també com durant certs anys els japonesos que veien i publicaven complicacions mèdiques com a conseqüència de la radiació tenien pressions de les revistes que són de base americana de no publicar-ho. Això a vegades després es corregeix i tot, però és frapant, no? Bueno, la realitat avui dia, el que coneixem del càncer, és tan complicat com això. Això que és complicat, a mi m'agrada molt, no? Et dediques a la leucèmia aguda i és una forma, dius, ostres, aquí començo a entendre cada leucèmia què és. Què és això? Això és una forma d'expressar, de representar el que en diem la seqüenciació del càncer. Què vol dir seqüenciar el càncer? Vol dir agafar cèl·lules leucèmiques i fer una còpia de tot el seu ADN. Es pensin que és molt, una còpia de l'ADN d'una cèl·lula cancerosa és realment un gran esforç. Si això es fa, això són 200 pacients, cada columna és un pacient, resulta que quan es fa la seqüència, es treu la còpia de l'ADN de 200 pacients amb leucèmia, cada leucèmia té una mutació. I si agafem 27 gens, pràcticament amb totes les leucèmies veurem mutació d'un d'aquests 27 gens. Això és important, segurament, perquè comencem a veure quins gens són importants per provocar leucèmia. Pràcticament totes les leucèmies són conseqüència de mutació. Normalment es combinen, no? Per exemple, mutacions amb els gens, això és una leucèmia promielocítica, es combinen amb mutacions de FLT3, etc. Això té conseqüències. Però ens explica molt. És a dir, que la leucèmia, com el càncer, és una malaltia genètica. Genètica vol dir d'errors en els gens. No que nasquem amb aquests errors, sinó són uns errors que s'adquireixen i amb les cèl·lules de la medul·la òssea. Entès aquest concepte? De manera que aquest tipus d'informació que estem tenint avui dia, gràcies a poder seqüenciar un genoma sencer d'una cèl·lula, ens donarà molta informació de com atacar el càncer. Entendrem per què es produeix i també aprendrem a com atacar-lo. Hi ha un aspecte que és meravellós amb la seqüenciació del genoma. Seqüenciar un genoma, és a dir, tenir el codi complet d'una persona, d'una cèl·lula d'una persona, el primer genoma va trigar 13 anys, 14 anys a fer-se, el primer d'una persona. Inclús un dels primers que es va tenir era un científic que participava, que era una persona amb molta capacitat, però que va ser un dissident, va marxar del grup, del Consorci Internacional i es va seqüenciar el seu propi genoma. 13 anys. Avui dia, això va ser el primer genoma, es va publicar poc després de l'any 2000. Avui dia no ha passat tant, han passat escassament 15 anys. Seqüenciar un genoma, o seqüenciar un genoma d'una leucèmia limfàtica crònica, ho podem fer aquí al costat, al centre de recerca d'aquí al costat, en menys d'una setmana. És a dir, la tecnologia ens permet això, que faci còpies molt ràpids, amb un cost que ara no val més de 1.000 euros la seqüenciació d'un genoma, que pot semblar molt, però en realitat és insignificant respecte al que va costar el primer genoma fa només 15 anys. És d'aquestes coses que et dona molt que pensar. El gran problema que tenim ara és que dona tanta informació, i això és immanejable, o que és molt difícil de manejar. Són informacions informàtiques que el procés, entendre quines mutacions són importants, quins canvis de lletres són importants i quins no, avui dia encara està molt per desenvolupar. Tenim tecnologia per tenir
diguéssim, l'abecedari de la cèl·lula cancerosa, però ens falta entendre què vol dir aquells codis. Però bueno, coses més difícils d'aconseguir, no? Bé, un exemple de on pot anar això, no? Això és una foto d'una ciutat. Saben on és? Algú ho sap? No, està a prop, molt a prop. No, està a la mateixa costa. És la ciutat on es va declarar la independència dels Estats Units, és Filadèlfia. Per què dic això? Bueno, perquè hi ha una leucèmia que porta el nom d'aquesta ciutat. És la leucèmia mieloide crònica, és un tipus de leucèmia que té una alteració als seus cromosomes. Els cromosomes doncs, són aquestes estructures on s'acumula l'ADN, no? El DNA, i amb aquesta malaltia té aquest cromosoma que és característic, que és un cromosoma 22 més petit del normal. No? Això la genetistes, la persona que feia els anàlisis de cromosomes als anys 70, que es deia Janet Rowley, que era una dona admirable, perquè una dona que va fer aquesta troballa que ha tingut implicacions molt grans i que és bonic llegir la biografia i com conciliava la vida de científica, que és el que li agradava la vida familiar, que a l'època que ho feia no era el més senzill del món, no? Doncs ja van fer aquesta observació. Per què aquest cromosoma era més petit? Bueno, doncs aquest cromosoma era més petit perquè s'intercanviava material entre el cromosoma 9 i el cromosoma 22 i en aquest cromosoma 22 es feia un gen nou, anòmal, que es diu BCR-ABL. Per què els hi pego aquest rotllo? Bé, aquest gen és el responsable que es fabriqui una proteïna en les cèl·lules de la medul·la òssia que és com un motor accelerat. Fa que es divideixin més del que toca, fa que passin la sang amb més número del que toca i fa que no es morin quan els hi tocaria. Llavors, això fa que els glòbuls blancs augmentin, no? Que en tinguin 50.000, 100.000, 150.000. No? Això per culpa d'aquella translocació cromosòmica. Aquest efecte és conegut de fa uns quants anys i amb bona lògica doncs, alguns investigadors van dir si aquesta és la causa de la leucèmia mieloide crònica, el cromosoma Filadèlfia, el gen que hi ha a sota, per què no dissenyem un medicament que el freni, no? Que impedeixi, que bloquegi aquesta acceleració excessiva que fa. I això que al principi hi ha una idea una miqueta quimèrica, una idea esbojarrada, això funciona. Existeixen aquest medicament, el primer es deia imatinib, o es diu imatinib, o es va començar a dir STI 571, i aquest medicament aconsegueix frenar la malaltia. Han sortit altres, diguéssim, perfeccionats, que funcionen quan deixa de funcionar imatinib, i aquesta és una malaltia que fins a l'any 2000 sempre acabava amb una leucèmia aguda de molt mal pronòstic i sempre havíem de fer, si la volíem curar i si volíem que aquella persona no morís de la leucèmia, havíem de fer un trasplantament de medul·la òssia. Des que aquest medicament existeix, pràcticament ja no fem trasplantaments de medul·la òssia amb tot l'estalvi de riscos que això significa donant aquest medicament, donant imatinib. Això sí, de moment sembla que de per vida. No? És una pastilla que es pren un cop al dia i que en general té molt pocs efectes secundaris. I això és real, no? Vull dir que tenim, a més, companys que és així. No? Doncs, bueno, la història ve d'aquella persona que va trobar un cromosoma alterat, que hi havia aquest cromosoma, etc. No? Per tant, això és un exemple del que es diu tractament o medicina personalitzada, medicina adaptada al risc, medicina de precisió. Bé, això senzillament volia dir, avui dia anem sabent que segurament abans d'una leucèmia aguda hi ha mutacions que predisposen a patir-la. És a dir, si examinéssim 10.000 persones, que això és el que es va fer amb aquest exercici, 17.000 persones que no tenien cap malaltia de sang, eren sans, aquests eren, crec que malalts, persones diabètiques, que se'ls va treure sang, i se'ls mirava el seu ADN, en un percentatge d'elles, siguent perfectament sanes des del punt de vista de la sang, tenien mutacions que estan relacionades amb gens que estan relacionats amb leucèmia aguda. No? I el tipus de mutacions són mutacions que es diuen de l'envelliment, dels errors típics que es produeixen quan l'ADN fa dues còpies, té una capacitat d'induir errors. Doncs bé, les persones que estan tenint una anàlisi completament normal, tenien alguna d'aquestes mutacions, tenien un risc més gran de desenvolupar una leucèmia aguda. És a dir, que avui dia probablement moltes leucèmies agudes venen d'una lesió preleucèmica. Això, que d'una banda és inquietant, en el futur potser té algun tipus d'aplicació. Potser si amb una anàlisi de sang podem trobar qui té més risc de patir una leucèmia aguda, potser desenvolupem una eina de prevenció. Per tant, ens obre una possibilitat de prevenció que fins ara no tenim en absolut en aquesta malaltia. Bueno,
La leucèmia aguda és complexa, dona trastorns serios. Què fem per intentar, diguéssim, això pal·liar-ho, no? Bàsicament, ja ho saben, no? Com tants càncers, la leucèmia aguda o les leucèmies són malalties, sobretot les agudes, molt sensibles, que responen bastant bé a la quimioteràpia. I, de fet, el primer model de quimioteràpia, diguéssim, amb èxit, segurament és el tractament de la leucèmia limfoblàstica infantil. Nosaltres en diem poliquimioteràpies. Es tracta d'atacar la cèl·lula que es divideix molt amb diferents medicaments que tenen mecanismes d'acció diferents, no? Ataquen per diferents flancs. Bàsicament perquè la cèl·lula leucèmica no aprengui a escapar-se a l'atac, no? Això és com bastant lògic. Si li traiem, per exemple, l'aliment, no? Hi ha un medicament que el que fem és disminuir un aminoàcid que necessita molt, que és l'asparagina. Un altre que impedeix que la cèl·lula es divideixi, etc. Si l'ataquem per diferents flancs, doncs realment arriba a un punt que és vulnerable i desapareix, no? Doncs aquesta és la primera eina i avui dia encara la que més utilitzem en el tractament de les leucèmies. Una altra eina molt important pels hematòlegs és el trasplantament de progenitors hematopoètics. Què vol dir això? El trasplantament de medul·la òssia de forma popular, no? És senzillament el posar la mèdula d'una altra persona, d'un donant, i substituir la mèdula pròpia. Si la mèdula pròpia està malalta i a més té les leucèmiques, doncs substituir-la. Això sona senzill, és més complex del que sembla, perquè en general el trasplantament, el doctor Vilardell us hi pot dir, la natura no el tenia contemplat. El que passa és que nosaltres ens saltem de tant en tant les normes de la natura, no? Perquè hi ha barreres, és a dir, quan posem un teixit d'una persona en una altra, de forma espontània no es deixa. Molt bé. A més d'això, comencem a fer tractaments més específics. Ja els he explicat l'exemple del cromosoma Filadèlfia. Doncs això, afortunadament, van aparèixer en altres malalties. De fet, he arribat una mica de tard perquè estàvem discutint de fàrmacs per a aquesta malaltia, per a la leucèmia limfàtica crònica. Els medicaments aquests són molt bons, però pels gestors sanitaris tenen un petit problema. És una mica cars, no? Llavors això els preocupa. I una modalitat de tractament que és molt interessant en el càncer, que és la immunoteràpia. Amb el sistema immunològic, intentar ajudar-lo, educar-lo a que elimini les cèl·lules dolentes que se li han aparegut al seu cos. La immunoteràpia està tenint molt ressò en els últims temps, en els últims mesos, perquè estem veient que és útil en càncers tan diferents com el melanoma, com el càncer de pulmó, per nosaltres com el limfoma de Hodgkin, etc. És a dir, senzillament reforçar que el nostre sistema immunològic ataqui les cèl·lules canceroses és una forma d'atacar el càncer, una forma interessant. Bé, mostrar-los, desaparegut mitja curva, bàsicament en aquesta gràfica era per mostrar que des dels anys 60 fins a l'any 2000, que és poc, o en realitat és pocs anys, però als anys 60 les leucèmies infantils, desgraciadament, no es curaven més enllà de menys d'un 20%. En menys de 40 anys, la curació d'aquestes leucèmies és de més del 80%, gràcies a combinar quimioteràpics en diferents fases i per un espai relativament prolongat, que és de 2 anys. Això ens permet avui dia curar la majoria de leucèmies infantils. I aquest és un model que hem exportat a altres tumors. Senzillament, òbviament no vull... Quins medicaments? Doncs miri, llista de medicaments, el que es deia, és combinar 6 fàrmacs, per exemple, amb aquest cicle de quimioteràpia, etc. Cada un d'aquests fàrmacs té un mecanisme d'acció diferent. Els deia un, que és enginyós. Aquest és un medicament que es diu asparraginasa. L'asparragina és un aminoàcid, o sigui, un component de les proteïnes que és essencial. Està a totes les proteïnes de l'organisme. Amb les cèl·lules d'aquesta leucèmia són molt dependents d'aquest aminoàcid. I si els hi privem d'aquest aminoàcid, pateixen més que les altres. I això és el que es fa. Amb aquest medicament baixem els nivells d'aquest aminoàcid i les fa més vulnerables. És a dir, que a vegades amb el tractament del càncer intentem explotar la vulnerabilitat de la cèl·lula, diguéssim, dolenta respecte a la bona. Per cert que el nom d'asparragina ve perquè els espàrrecs són rics en aquest aminoàcid. No totes les leucèmies tenim els mateixos resultats. Això és leucèmia mieloide aguda d'adults i aquí és per mostrar-los que com es cura aquesta? Doncs depèn del tipus. Per exemple, aquest tipus d'aquí dalt és el que els he parlat, de promilocítica, àcid retinoic, triòxid d'arsènic, però aquestes afortunadament les curem la majoria. Però tenim tipus de leucèmies que desgraciadament no sabem curar avui dia. I per tant hi ha molt marge de milloria. Un dels tractaments que tenim per tractar els casos de leucèmia difícils és el trasplantament de mèdula òssia, popularment, o trasplantament al·logènic. Al·logènic vol dir que posem mèdula d'un altre individu amb una persona pròpia.
què vol dir el trasplantament? Doncs en el trasplantament tenim el pacient, el malalt, en què li posarem mèdula d'una altra persona, però perquè la mèdula d'aquella persona pugui implantar-se, substituir la de la persona, s'ha d'administrar un tractament previ. Hem d'eliminar la seva mèdula per, a través d'una transfusió, la mèdula del donant, nosaltres en diem implanti. Les cèl·lules de la mèdula òssia són prou llestes per anar a casa, perquè els anglesos diuen homing, és anar a casa, anar al moll de l'os i substituir la mèdula òssia. I a partir d'aquell, si el procediment és exitós, a partir d'aquell moment la mèdula òssia de la persona que ha rebut un trasplantament serà la del donant. I això té curiositats com que si el donant és una dona, les cèl·lules de la mèdula òssia, no la resta, seran d'una dona, i ho podem veure pels cromosomes. És a dir, aquest concepte en diem quimera, és a dir, hi ha cèl·lules de dos organismes diferents amb una mateixa persona. Això, lògicament, també passa amb el trasplantament renal i altres. Però veurem que el trasplantament de mèdula òssia té unes peculiaritats. Com es fa un trasplantament de mèdula òssia? Bàsicament necessitem un donant i un receptor. El receptor, malauradament, ens ve donat perquè són els malalts, i el donant, clàssicament, històricament, quan es van començar a fer els trasplantaments de mèdula òssia, doncs era inicialment un germà, perquè la compatibilitat de mèdula òssia és molt difícil, per tant, a priori només poden ser alguns germans, i encara, o bé necessitem molts donants al món per trobar un que té, diguéssim, compatibilitat amb el receptor. El donant inicialment li suposava treure de la seva cadera, per darrere, gairebé fins a 1 litre de sang, això sí, quiròfan i anestesiat, perquè si no seria una mica dolorós. I amb agulles com aquestes i anar traient. Això es recull amb una bossa de sang i aquesta és la mèdula òssia que posarem amb la persona que el rep i que donarà lloc a una mèdula òssia, diguéssim, al trasplantament. En realitat és tan fàcil com una transfusió, s'assembla a una transfusió de sang. Avui dia, les cèl·lules mare de la mèdula òssia no cal anar-les a buscar a la mèdula òssia, sinó que circulen per la sang, i les obtenim de la sang, les centrifuguem amb una centrífuga i és el que utilitzarem per fer un trasplantament. Això en diem trasplantament de sang perifèrica, des del punt de vista de donació és més senzill. Per quedar-nos amb aquella capa que ens interessa, la capa blanca, recorden? Al centrifugar aconseguim aquesta separació, exactament. O una altra possibilitat és fer els trasplantaments de mèdula òssia del cordó umbilical. Això és un cordó umbilical en el que, si el pincem, traiem el contingut del cordó umbilical, l'utilitzarem per fer un trasplantament. Per què el cordó umbilical és una font per fer trasplantaments? Té dues propietats. Una és que és molt ric amb cèl·lules mare de la mèdula òssia. Tot i que hi ha un volum petitet de sang, no arriba a 100 mil·lílitres, és molt ric. Per tant, en poc volum tenim moltes cèl·lules que tenen capacitat de repoblar la mèdula òssia. I l'altre és que el nivell de compatibilitat que es necessita perquè un cordó umbilical implanti amb un malalt no és tan gran, no és tan exigent com el que es té amb una persona adulta. Dit d'una altra forma, una persona adulta, si no és compatible, hi haurà un rebuig. Les cèl·lules que posem rebutjaran el receptor. Aquest és un sentit del rebuig totalment diferent que la resta d'òrgans que trasplantem. Aquí, qui rebutja són les cèl·lules del donant contra el receptor. El cordó umbilical no té tanta capacitat de rebuig, per tant, podem utilitzar cordons que no s'assemblin tant. I això ens dona més possibilitats. Amb nens és una bona font. Bé, què és el que volem en el trasplantament de mèdula òssia? En el trasplantament de mèdula òssia volem, entre altres coses, que les cèl·lules del sistema immunològic del donant reconeguin les cèl·lules dolentes del pacient i les destrueixin, les que queden. És a dir, és una espècie de tractament immunològic. Entenen una mica del concepte? A la mèdula òssia del donant hi ha linfòcits, que són les cèl·lules especialitzades en reconèixer cèl·lules diferents i que ataquin les cèl·lules canceroses, o en aquest cas leucèmiques que puguin quedar. Això és la part bona del trasplantament. El problema és que reconeixen com estranyes i ataquen les cèl·lules dolentes, però també poden reconèixer cèl·lules sanes d'aquella persona. Li poden atacar la pell, el fetge, el budell. I això en diem, és una forma de rebuig i un rebuig a la inversa que amb els òrgans. Normalment, amb un trasplantament de ronyó, de cor, dic ronyó i miro el doctor Vilardell per motius obvis, és tota la vida. De fetge, clar, rebutgem l'òrgan que ens posen, si no ens donen medicació. En el cas de la mèdula òssia és al revés. Qui rebutja són les cèl·lules del donant. I això els anglesos que posen nom a tots, això és traduït, és malaltia de l'empelt contra l'hoste, de l'injerto contra el hueso.
Molt bé, això és... El procediment requereix unes mesures d'aïllament. Cada cop es van relaxant més. Són les càmeres nostres antigues, que teòricament el moment més delicat, fins que la mèdula implantava, el pacient estava aïllat dintre d'aquesta espècie de... Abans en deien bombolles, no? I les infermeres havien de posar la medicació a través d'uns guants horribles. Els guants eren com de cuina, una cosa... No com de cuina directament. Això afortunadament ja no té aquesta parafernàlia perquè no és tan important aquest punt. I a més, com poden comprendre, estar-se aquí 20-30 dies és bastant angoixant, no? Molt claustrofòbic. A més, l'estructura del nostre hospital té altres virtuts, però l'estructura sense finestres és dur. Bueno, a part d'això, del trasplantament de medul·la òssia és una immunoteràpia fantàstica. Anem fent altres coses. Als científics se'ls correixen moltes coses. I aquest és, per exemple, estem a l'era dels anticossos, o sigui, les defenses ja manipulades amb enginyeria genètica. I aquest és un exemple molt bonic. És un anticòs que es diu biespecífic i que el que fa és que apropa les cèl·lules immunològiques de la pròpia persona, les apropa a les cèl·lules de la leucèmia. I d'aquesta forma, al posar-les en contacte, aconsegueix que les cèl·lules immunològiques ataquin i destrueixin les cèl·lules leucèmiques d'aquella persona. I aquest és un tractament, aquest és el nom de l'anticòs, blinatumomab, que està funcionant molt bé. Hi ha fins i tot pel·lícules animades on es veu aquesta imatge de destrucció directament de les cèl·lules. És un tractament que està en fase encara de mitja aprovació, però que, per exemple, aquests dies hem estat demanant per un accés especial a un pacient que ve a fer un trasplantament però que li queden cèl·lules leucèmiques i que volem intentar eliminar al màxim abans de fer el trasplantament amb aquest anticòs. Estan sortint a la premsa medicaments, un medicament que es diu nivolumab, que el que és no és altra cosa que reforçar o donar un impuls al sistema immunològic per atacar les cèl·lules canceroses de càncer de pulmó, de melanoma, que els comentava. Això, senzillament, llistes de medicaments que estan en fase d'investigació. És a dir, home, segurament hem de millorar molt, moltes leucèmies encara no les aconseguim curar, però realment hi ha molts fàrmacs que són prometedors i que ens aportaran coses. El coneixement, la tecnologia ens dona coneixement i el coneixement ens permet desenvolupar nous tractaments. I és part de... No tot és dolent en aquesta era, en aquesta època. Hi ha coses que són interessants. I senzillament, 4 paraules de... Tot això prové de la recerca. La recerca és fonamental, es fa tot el món per descomptat i cadascú aporta una miqueta. Aporta una miqueta, però aquí tenim un exemple bonic amb les leucèmies. D'aquestes leucèmies que els he comentat, n'hi ha una que es diu leucèmia limfàtica crònica, que els he dit és la més freqüent en l'Occident, no és tan freqüent al Japó. Aquesta és una malaltia que aquest hospital i el nostre servei ha hagut interès de fa molts anys. I fa uns anys un consorci internacional de diferents països van decidir que era molt important tenir la seqüència de l'ADN de tots els tumors o dels més freqüents. Això que els he dit, el codi genètic dels tumors. I en la leucèmia limfàtica crònica, nosaltres vam aplicar ser els responsables de tenir la seqüència. I la seqüenciació de la leucèmia limfàtica crònica s'ha fet aquí. S'ha fet a Barcelona en col·laboració amb Salamanca i amb Oviedo. Per tant, de tant en tant, alguna cosa pots aportar. Això és conegut, ha sortit als diaris, i per tant el codi genètic d'aquesta malaltia el coneixem per pacients del nostre centre, també de Salamanca, en què s'ha fet l'estudi, la seqüenciació aquí i l'anàlisi compartit. I de manera que la recerca té molt aquesta mentalitat de petites aportacions de molts llocs. I ens beneficia a tots, perquè la troballa que tens un lloc, l'aportació, això immediatament és públic i beneficia a tothom. Era senzillament l'exemple de l'ADN, es va descriure l'any 53. Fa molt, tampoc fa tant, no? El 2015 ja som capaços d'aquest ADN tenir còpies senceres dels tumors, de les persones, etc., per fer-ne procés. I és per mostrar aquesta acceleració de l'època moderna. Com es tradueix això? Això és com es representa, per exemple, un tros. Això és la seqüència de l'ADN dels primers 4 casos d'aquesta malaltia que els explico. Les primeres 4 seqüències que es van obtenir de pacients amb leucèmia limfàtica crònica fetes aquí. José Puente és un dels investigadors d'aquest projecte. Aquí hi ha representats els 23 cromosomes, en realitat són el doble, és 46, i això expressa el número de mutacions que van anar trobant. És a dir,
I en realitat es troben moltes mutacions, moltíssimes. Afortunadament la majoria de mutacions no tenen cap importància. És un autèntic trencaclosques, de totes les mutacions, de tots aquests canvis de lletra, veure quina és important, quina és no. Però aquesta és la informació de partida o la representació de la informació de partida que els investigadors d'aquest projecte de seqüenciació del genoma de linfàtica crònica van tenir. I a partir d'aquí s'han anat trobant que un gen, tal gen està mutat en aquesta malaltia, etc. El que anem aprenent és que són complexes, no són totes iguals, totes les leucèmies linfàtiques cròniques, sinó que hi ha molts tipus diferents. Però és un pas saber reconèixer aquesta diversitat. Per tant, la recerca comporta tecnologia, comporta experiments a laboratori i comporta anàlisis, molt anàlisi. Avui dia necessitem molta anàlisi informàtic, perquè la quantitat de dades que es generen són difícils de manejar, no? Està de moda aquest concepte hauran sentit també en anglès, que es diuen Big Data. Big Data vol dir un gran volum de dades. Vol dir que els processos de la vida, de la biologia, de la climatologia, diuen que també la bolsa, són tan complexes que si els volem predir i hem de captar tota la informació, necessitem processar-los a través de molta capacitat d'anàlisi informàtic. Per exemple, part de l'anàlisi de la seqüenciació de la linfàtica crònica, part de l'anàlisi de cada puntet és una mutació, es va fer amb un ordinador de supercomputació que hi ha a Barcelona, que es diu Mare Nostrum, que potser hauran sentit que està a la Universitat Politècnica i que és un dels ordinadors més potents del món. Per què? Perquè es necessita una gran capacitat de processament de dades. I ara una història diferent, però que era molt interessant. Això es va publicar a La Vanguardia, no sé si el dissabte o el diumenge. És una història molt bonica. L'Abdullahi és un noi de Mali que algun periodista li va fer una foto amb aquest tumor a l'ull, pobret. I una ONG que treballava a Mali, una ONG d'aquí, va tenir l'interès de saber què li passava a aquest nen, d'anar-lo a trobar, de trobar-lo, i finalment el van trobar. I van tenir interès primer fer-li estudis mèdics al seu país, a Mali, i es va veure que era un tumor orbitari, i arrel d'aquí les van empescar per portar-lo cap a Barcelona per seguir la història. Va resultar, quan es va fer una biòpsia d'aquest tumor, que era una forma especial de leucèmia aguda, una leucèmia aguda que havia fet un tumor. De tant en tant les leucèmies agudes fan tumors en diferents regions. Una leucèmia amiloide aguda. Aquesta leucèmia amiloide aguda es va tractar concretament a l'Hospital de Sant Pau, es va aconseguir remetre, però com era de molt risc es va fer un trasplantament de cordó umbilical i aquest nen està bé. I l'article de La Vanguardia ho explica molt bé, tots els diferents actors que han actuat, el periodista que fa la foto, l'ONG que es preocupa, que té aquesta preocupació, les persones que la tenen a Mali, com ve aquí, com es poden imaginar no és senzill, no és senzill en absolut. Però hi ha alguna de bonic en aquesta història, hi ha molt de bonic en aquesta història, però una cosa és que és veritat que l'accés, desgraciadament, a la medicina, les leucèmies es tracten i es poden curar algunes als països avançats, amb recursos, amb mitjans. No és fàcil fer un trasplantament, no ho és des de cap punt de vista, ni logístic, ni econòmic, ni d'expertesa. I, per tant, en molts països estan totalment desprotegits. El diagnòstic d'una leucèmia és equivalent al diagnòstic de mort. El sistema té alguna forma que ja transgredeix aquesta impossibilitat. I fer-nos segurament prendre consciència que això passa també ens ajudarà a corregir. Està clar que la caritat, l'ONG, no és la solució. Això és una anècdota, que està bé saber-la, però tots els altres casos passen desapercebuts. Però tenir consciència d'aquesta realitat segurament també ens permetrà, en general, fer el que s'ha de fer, que és educar els professionals de Mali perquè ho puguin fer, no cap altre secret. Té altres implicacions. Els medicaments tenen un cost assumible d'aquella manera per nosaltres, però inassumible totalment pels països, un país com Mali, que és un país molt pobre, amb moltes dificultats. S'ha de corregir això. Això de tant en tant algun d'aquests països diu prou, jo no puc pagar aquest preu dels medicaments, per tant no el pagaré, perquè jo vull que això d'Índia s'ha fet amb imatinib. Jo no pagaré el preu que vostès demanen perquè cap persona se'n podria beneficiar d'Índia. Nosaltres tenim una renta per càpita 1000 vegades inferior a la que té un occidental. I això de tant en tant es va corregint. I per tant, entre tots, i les companyies farmacèutiques han de ser conscients d'aquestes possibilitats. I jo crec que amb això ja acabo. Acabo però amb coses importants. Un és reconèixer totes les persones del servei d'hematologia
i no estan totes, del laboratori, dels grups de recerca, totes les institucions que col·laboren, en aquest cas del nostre entorn, de l'Hospital Clínic, del Centre de Recerca, la Fundació, l'Institut Josep Carreras, el grup cooperatiu en què tractem leucèmies agudes o els grups europeus de trasplantament. La feina de la nostra especialitat, però per descomptat, en general, de medicina és un treball en equip, això ho hem d'entendre, i cadascú de nosaltres una petita peça, i l'equip ha de funcionar bé. I això senzillament és una frase que m'agrada, que és quan més aprofundim en una cosa és més difícil, sembla més fosc, encara que després és per entendre-ho millor. I amb això jo crec que, pobres, ja els he deixat estabornits, doncs moltes gràcies.